un senyor escriu una biografia d'un altre que s'ha mort 130 anys abans. Passem als nostres dies. Busquem un gran autor, tirem 130 anys endarrere, 2010, 1880, 1890. Un gran autor, poeta, escriptor, excursionista, de qui podem parlar? De mossèn Cinto, no? Busquem un professor d'avui dia de la universitat i li diguem fes una biografia de mossèn Cinto. I dirà, home, era un misteri, mossèn Cinto. Mossèn Cinto, un misteri, no se sap on era, no se sap qui eren els seus pares, no se sap on va professar, no se sap on es va retirar, no se sap a quin marquès va servir. Ho sap tothom, que avui dia encara trobem descendents de mossèn Cinto. Se sap del marquès de Comilles, del santuari de la Gleva, que anava per Catalunya Nord demanant a la gent que li expliqués històries del Canigó, de no sé què, i que mossèn Carcelada va intentar recuperar el Canigó. Tothom sap, tothom. I mossèn Cinto no es pot ni comparar amb Cervantes. Per tant, Cervantes tothom havia de saber qui era i no es podia dir, però ho podien dir sense dir-ho, no? Jo sempre m'agrada posar, imagineu-vos l'any 40, no? Imagineu-vos l'any 40 que vull cagar-me amb el règim. No puc dir Franco, ese criminal, asesino, maldito, así que... No, haurien... Com ho faria jo? Ho faria l'escena que hi ha un borratxo estirat per terra i un policia que el pega. I aleshores el policia deia, toma, bellaco, sufre, cabrón, fatón. Y no vuelvas a decir nunca jamás que Franco es un asesino y un maricón, fatón. I aleshores els franquistes que ho llegeixin diuen, clar, ho tenia ben guanyat. Però els no franquistes dirien, hosti, oi? Com n'hi ha fotut, Doncs jo penso que al segle XVIII l'única manera que tenien per donar-nos traces era així. Aquell diu Servent, però no és Servent, és Cervantes. L'altre diu Cervantes, que potser és Servent, i ens està dient, en el fons, ens estan dient gent que deurien tenir moltíssima informació que Cervantes és Servent. Per tant, tenim un element més també en aquest sentit, no? Ara ve la part maca. Si en Cervantes era Servent i en Servent va escriure el seu llibre en català o no? Bé, heu sentit a dir moltes animalades sobre això i heu sentit a dir que jo en dic moltes més. Però jo només us posaré un fragment de no res d'un tret de l'edició de 1605 de València, que això té aquí aquesta de, veus, Biblioteca Valenciana Digital. Un fragment de no res. I diu, eren en la biblioteca, no sé si del capellà, no recordo bé, o del farmacèutic, allò que venen, que agafen els llibres i es van tirant per la finestra de la foguera, allò que us he comentat abans. Whisky no, gràcies. I aleshores hi ha un moment que agafa un llibre i fixeu-vos que diu ¿Quién es ese tonel? Dijo el cura. Ese es, respondió el barbero, don Olivante de Laura. El autor de ese libro, per tant està parlant d'un llibre, fue el mismo que compuso Jardín de Flores, que també és un altre llibre, i per això diu, y en verdad que no sepa determinar cuál de los dos libros es más verdadero. Per tant, estem sempre parlant de llibres. Si estem parlant de llibres, per què diu quién es ese tonel? Això és primera edició. Per què diu quién aplicat a un llibre? Si hagués dit quién es ese bombero, quién es ese pastor, quién es ese cura, quién es ese conde, però aplicat a un llibre. Algú de vosaltres, sisplau, si ho coneix, digueu-m'ho i jo replantejaré els meus coneixements de llengua castellana que també vaig ampliar a la universitat estudiant a Siglo d'Or. Per tant, que no parlo així per tuïdes, sinó que, com molts de nosaltres, ens hem passat la vida escoltant la ràdio, el cine, la tele, les revistes, els diaris, els polítics parlant en castellà, però algun coneixement el tenim del castellà. Algú ha sentit a dir ¿quién es ese vaso? O ¿quién es ese micro? Jo no. Algú de vosaltres, sincerament, faig broma, perquè això és pesat, no? I si m'hi poso una mica de salsa. Algú ha sentit a dir això? ¿Quién es esa luz? Potser Santa Teresa diria, ¿quién es esa luz divina, no? Però per personificar-ho, algun àngel, per personificar-ho, però
Quien s'utilitza sempre en castellà, aquí a Amèrica, quien, per persones. En castellà, però en català no. En català podem dir, quin és aquest got? Quins són aquests papers? També podem dir quin és aquest home o qui és aquest bomber, no? Però en català sí que podem dir quin és eixe o este, per què Tonel, si estan parlant d'un llibre. I no era gruixut com un didó. Per què Tonel? Perquè hi ha un error de traducció. Perquè potser, parlant d'un llibre, algú s'ha tingut una paraula que parlant d'un llibre, els que ja ho sapigueu, no ho digueu d'això, perquè així ens anem introduint també en la sintaxi del qui ha escrit això. Això no ho podia haver escrit mai en castellà, parlant d'un llibre i que digui Tonel, i que utilitzi el pronom de personal per una cosa. Tonel. Què pot ser un tonel referit a un llibre? Un to, un tomell o un tomet. I traduït ràpid, quin és eixe tomet? Quin és eixe tonel? Si això no és una mala traducció feta ràpida o una pista que ens deixen perquè interpretem què hi ha al darrere de la traducció, jo no sé en quina llengua està escrit. Això ens indicaria que hem de posar atenció al Quixot quan el llegim. Que darrere del que sembla el castellano de todos los tiempos potser hi ha una traducció d'una obra catalana perduda. Més coses que relacionen Don Quijote i el Quijote en Catalunya. A l'edició de 1605, con privilegio de Castilla, Aragón i Portugal, això ho va trobar el Leandre Martí i ens ho va fer arribar, va dir, mira què he trobat. Jo ho havia mirat 20 vegades i no m'hi havia fixat. És la mateixa edició, 1605 en Madrid, 1605 en Madrid, el mateix gravat, però fixeu-vos a dalt a l'esquerra. Dirigido al duque de Bejar, marquès de Gibraleón, conde de Barcelona. O sigui que el Quixot, la primera edició, està dirigida al comte de Barcelona. Sí, cap a la dreta, germà. A la mateixa edició, amb tot igual, dirigido al duque de Bejar, marquès de Gibraleón, conde de Benalcázar. I han dit, home, saps, potser si traiem això de Barcelona quedarà més bé. I ho van treure. Per tant, sí que tenim també una relació directa amb la persona, el destinatari qui es dedica al llibre, el comte de Barcelona. I això després està canviant. Que el Quixot és una traducció? Ens ho diu el mateix Cervantes. Tira una mica més amunt, a veure, aquí diu que es vuestra merced uno de los más famosos caballeros andantes que ha habido, ni que una habrá en toda la grandeza de la tierra, bien haya si de mente benengélica la historia de vuestras grandezas escritas, y re bien haya el curioso que tuvo cuidado de hacerlas traducir del arábigo en nuestro vulgar castellano para el universal entretenimiento de las gentes. O sigui que en Cervanyet ho està dient, això s'ha traduït al castellà. És igual de la llengua que digui de l'àrab o de l'hebreu. Està dient, és una traducció, y aleshores diu, esta verdad, señor, dijo Sansón, que tengo para mí que el día de hoy están impresos más de 12.000 libros de tal historia. Si no, dígalo Portugal, Barcelona y Valencia, donde se han impreso, y aún hay fama que se está imprimiendo en Amberes. Res de l'edició de Madrid. Les 3 primeres ciutats on s'ha dit el Quixot, Portugal, Lisboa, tenim les edicions de Lisboa de 1605, Barcelona tenim les edicions de València de 1605, no tenim la de Barcelona, tot i el llibre està dedicat al comte de Barcelona, no tenim l'edició de Barcelona, i sabíem que s'imprimia en vers. I ara vosaltres em direu, i què, no? Doncs és molt senzill, el llibre és un llibre independentista, perquè s'està editant a Portugal, que s'acabarà independitzant, i utilitzaran fragments del Quixot per ajudar a la reflexió de l'alliberament polític. En vers, s'està editant en vers, que s'acabarà independitzant d'Espanya, i s'està editant a Barcelona i a València en lluites constants, i molt poc abans de la revolta de 1640 de la independència d'Espanya i posar-nos sota el rei de França. Per tant, fixeu-vos a quin públic va dirigit el Quixot. Públic independentista.